del retorn del creuer dels Borja a la Gandia, el nostre grup va sol·licitar per escrit la convocatòria d'una comissió de promoció econòmica per tal que se'ns informara, entre altres aspectes, del cost que havia suposat aquesta activitat per a l'administració municipal, per a la butxaca, al cap i a la fi dels ciutadans i ciutadanes de Gandia. Hem d'agrair la celeritat amb què s'ha convocat l'esmentada comissió. La comissió es va celebrar dilluns passat, si bé és cert també que feia 3 mesos que no hi havia cap comissió de promoció econòmica. La informació econòmica que se'ns va passar, segons el que ens vam dir i segons el que hem tingut ocasió de comprovar, és molt provisional, té un nivell de provisionalitat elevat. No obstant això, després de l'anàlisi d'aquestes dades, el nostre grup vol fer alguns comentaris. Abans d'aixòs comentaris sí que voldria també manifestar que el que realment ens interessa al grup del Bloc Vers, és la rendibilitat de l'esforç organitzatiu i econòmic realitzat per l'Ajuntament de Gandia. Els aspectes més interns, ja ho he dit una volta, relacionats amb el funcionament dels serveis que oferia el creuer, és una qüestió que han de valorar les persones que van participar en ell i que van pagar amb els seus diners els passatges. Nosaltres en això sí que no entenem. Dit això, fem les 4 consideracions següents. Primera, des del Bloc Vers pensem que l'Ajuntament de Gandia hauria de tancar amb celeritat la comptabilitat relacionada amb el creuer per tal que tots els ciutadans puguen tindre informació exacta, informació fidel del cost que ha tingut la iniciativa per a la ciutat. En aquest sentit, observem que algunes de les partides oferides en la comissió haurien de ser revisades a l'alça perquè ens semblen poc ajustades. És el cas, per posar un exemple, dels 10.000 euros que s'afirma que s'han dedicat a difusió, promoció i publicitat del creuer, que el nostre grup considera molt per davall del cost real de la partida efectiva. Segon comentari. Si hem de fer cas a la informació, i no dubtem en fer cas, evidentment, proporcionada pel senyor Novell, el dèficit provisional entre els ingressos i les despeses del creuer ha sigut d'uns 350.000 euros, dels quals 200.000 els assumirà, els pagarà l'Ajuntament de Gandia i la resta aniran a càrrec d'altres administracions públiques. El nostre grup, el grup del Bloc Vers, considera que en un moment de forta crisi econòmica els gestors dels diners públics haurien de ser molt més cuidadosos en el control de la despesa per tal d'evitar que els ciutadans perceben una visió de falta de rigorositat en la gestió dels recursos municipals i d'excessiva alegria en la despesa. En aquest sentit, resulta, des del nostre punt de vista, difícil d'encaixar la idea de la necessitat d'incrementar alguns impostos municipals, aprovada la setmana passada mateix pel govern de la ciutat, quan gran part d'aquest increment anirà a pagar despeses com les ocasionades pel creuer dels Borja. Tercera consideració. Des del nostre grup municipal donem suport a la denúncia efectuada per diversos ciutadans que no han trobat just la diferència de cost dels passatges que s'ha produït com a conseqüència de la rebaixa de preus decidida per l'Ajuntament, que organitzava que havia fi la iniciativa a última hora, quan es va veure que el nivell de vendes dels passatges no era el que inicialment s'havia previst. I quarta consideració, el govern municipal haurà de justificar la repercussió per a l'economia de la ciutat i per a la difusió de la nostra cultura que ha tingut el creuer, ja que aquesta era la raó que inicialment es va esgrimir per a fonamentar la programació d'una activitat com aquesta. El Bloc Vers, ja acabem, considera que cadascú a nivell individual és lliure d'anar-se'n al creuer que vulga, amb qui vulga i quan vulga, però quan es parla d'una inversió de 350.000 euros o més realitzada amb diners públics, hauria sigut molt més interessant per als interessos de la ciutat, tal com han assenyalat diversos representants del sector turístic de Gandia, que aquests diners s'hagueren invertit a intentar portar tandes de 1.200 persones, 1.200 com a persones, per la xifra de persones que van anar en el creuer,
periòdicament perquè ens visiten i ens coneguen in situ, així a Gandia, i deixen part dels seus estalvis en els comerços i en els establiments hostalers de Gandia i de la platja. És a dir, que hauria sigut més interessant invertir aquests diners a portar turistes a la ciutat i a la platja més que no a portar-se gent de Gandia a altres llocs.